El senyor Josep era el president del Consell d'Administració i ell no es movia del despatx. Que el tenia a Monistrol? No, no. A Barcelona, a l'IBEI 7. Vale. Això, el senyor Josep, president del Consell d'Administració. Vale. El senyor Enric es cuidava de la part comercial. Vale. I el senyor Casals es portava la gerència i de la part tècnica de totes les fàbriques. Vale.